Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Mosaí de les Comarques. Estem a divendres i a mi m'agradaria començar aquest programa parlant sobre el tema del confinament, ja no sols el que vam patir nosaltres ací, sinó també comentar què és el que està passant en França i per a comentar-nos què és el que està passant allí. Vull connectar amb la nostra amiga Alba García, que ja jo sé que Rubén va parlar amb ella i m'agradaria tornar a parlar de què està passant allí. Alba, què tal? Què tal, com estàs? Bé, parlava d'això de... Tu ja vas parlar amb Rubén ja fa uns mesos sobre com s'estava vivint a França tot això. Tu vius a París, tu eres alcoyana, resident en París. Ja fa molts anys que estàs per allí. I m'agradaria parlar un poquet amb tu perquè en París les coses, en França, no estan del tot bé, no? I esteu confinats. Conta'ns un poc com estàs vivint l'actualitat. Sí, nosaltres vam confinar el 28 d'octubre perquè els números van començar a muntar molt en setembre. Es van posar un toque de queda 2 setmanes abans que vosaltres, pense, a les 9 de la nit. I com el toque de queda tampoc va solucionar la situació, ens van reconfinar en principi per a un mes. El 28 del mes passat, el 28 de novembre, vam dir que allargaven 2 setmanes el confinament, però que el dia 1 començàvem un desconfinament progressiu. Fins el dia 15, i del 15 al 20, al 20 de gener, hi haurà també com un altre desconfinament, que serà com el desconfinament total, serà el principi, el 20 de gener. Encara queda. Però bueno, sí que s'està vivint d'una forma diferent que el primer confinament, perquè bueno, hi ha menys pànic, no? Hi ha més informació també, hi ha menys pànic pel carrer, la gent teletreballa menys, per tant sí que veus més gent pel carrer. En el primer confinament es podia fer esport a determinades hores, ara es pot fer a qualsevol hora, es pot pel carrer. I bueno, és un poc menys pessimista. Aquest confinament està sent una miqueta més diferent, una miqueta més lleuger. De tota manera, parlant amb tu al principi tant del confinament a Espanya com del confinament a França, sí que tantejàvem aquestes diferències com a que vosaltres teníeu més llibertat de moviments, nosaltres estàvem molt més controlats, no? També així s'havien disparat moltíssim més els casos de Covid. No has notat també que ara mateix sí que s'han posat un poc més forts allí? O sigui, sí, un poc bevent d'aquesta experiència en Espanya o en altres llocs? Sí, exacte. Jo en el primer confinament sí que vaig veure que, per exemple, els meus nebots estaven tancats a casa, no? I jo així veia els meus veïns eixien al carrer, els xiquets es podien eixir al carrer, els xiquets entraven a supermercats, es podia fer esport individualment, però es podia fer esport, i això jo sí que veia que en Espanya era més estricte. Però sí que és de veres que ara ha passat un poc el contrari, no? Per exemple, així, quan va haver el toque de queda era a les 9 i es va plantejar fer-lo a les 7 de la vesprada, i al final van fer un reconfinament. Bé, ara ha sigut com un poc la situació contrària que en març. Tu sí que estàs treballant, pots eixir més o menys, no?, lliure, perquè si tens feina sí que pots eixir, no? N'hi ha prou de llibertat per això, en quant a moviments. Exacte, si tens feina sí que pots eixir. També es podia eixir fins al dia 1 de desembre, es podia eixir una hora al dia a un quilòmetre de casa. I a partir de l'1 es pot eixir a 20 quilòmetres de casa, vull dir, tu pots anar a on vulguis, les botigues estan obertes, pots pillar el metro, tot, pots anar a treballar, pots fer vida un poc normal, entre cometes. Tu has tantejat per allí control policial o d'alguna manera, perquè estàs parlant d'aquest quilòmetre, no?, fins on podies anar, o que ara han ampliat aquesta distància. Tu noteu per allí control o noteu llibertat, més llibertat controlada, això sí? Més llibertat. Jo en el primer confinament sí que és de veres que les voltes que vaig eixir a fer esport quasi sempre veia policia pel carrer.
esta vegada no... Una ve... Sí, sí, un dia, mentira. Un dia vaig veure policies, però no estaven controlant ni res, simplement estaven pues, vigilant un poc, estaven en un parc i estaven vigilant, però no controlaven a ningú. Sí que conec de gent que sí que m'han dit, m'han controlat, m'han demanat, perquè el mes passat, el dia 1 justament, necessitàvem un justificant. Així pel carrer, si anaves a comprar, tenies que fer un justificant, si anaves a la feina, un justificant. I sí que conec a gent que sí que li han controlat, però jo no, a mi ni m'han controlat ni he vist tampoc a gent controlant. Per allí has tingut relació amb alguna persona que hagi tingut Covid? Coneixes algú que hagi patit la malaltia? Notes que s'ha disparat respecte al principi de tota aquesta pandèmia o com ho veus? Sí que note perquè de la onada, no es diu onada, onada sí. Que va haver en març, una amiga meva sí que va tindre el Covid en març i ara en setembre va tindre com 4 o 5 casos propers de quasi el mateix grup d'amics que el van tindre quasi alhora, no? Estaven contagiats per diferents, doncs, no per la feina, l'altre també per la feina, per coses socials, bueno, va ser un poc per causes diferents, però bueno, quasi del mateix grup d'amics van haver com 4 o 5 persones que es van contagiar. Alba, jo sé que en estiu vas tornar, vas poder estar a Espanya. Com és aquest canvi de viatjar sense Covid a viatjar amb Covid? No sé si has trobat diferències o al final és passar una sèrie de controls per a per fi arribar a casa. Sí, sí que es noten diferències, sobretot quan vas a l'aeroport i l'aeroport està buit, no? Bueno, no estava buit tampoc quan vaig anar, però sí que es nota que hi ha menys gent, que el control pues, el passes més ràpid, evidentment hi ha menys aglomeracions, has de ser un poc més pacient a l'hora de fer les cues perquè has de respectar les distàncies. Sí que és de veres que jo quan vaig tornar l'avió estava complet per tot, no hi havia un lloc buit, però bueno, estàs en la mascareta i sí que és de veres que estar en un avió amb la mascareta sense poder menjar o sense poder beure. Pues... Ha de ser dur i mira que la distància de París a Espanya és curta. És quasi no res, imagina't viatjar a lo millor de Nova York a Madrid, no? I totes aquestes hores en la mascareta. Sí, són coses que hem de fer per a protegir-nos i protegir als nostres també, no? A la societat en general. Tu notes que al teu voltant han canviat les coses en quant a tracte o a ànims? Notes que hagin canviat les coses o creus que les coses segueixen igual? En quant a ànims et refereixes a la manera de portar... Sí, la manera de comportar-se entre vosaltres, si notes que ha canviat algo, esteu més tristos o no sé, si notes algo així que ha canviat. Jo crec que estàvem més tristos en el primer confinament, perquè el primer confinament sabíem que anava pa llarg. Al principi eren 2 setmanes, després ja van dir que un mes i mig, després 2 mesos, era com que no s'acabava mai. I el primer confinament és que, clar, sí que van passar doncs, 2 mesos pràcticament en casa, sense eixir de casa, igual eixíem doncs, a comprar eixíem cada 4 dies. Era prou heavy. Clar, ara, pues, bueno, al final sí que algun dia he eixit a treballar, he anat a comprar tots els dies... és el que dic, al principi, en març, jo recorde que sobretot els primers dies eixíem al carrer i era pànic, no? La gent no sabia realment el que passava. Anaves al supermercat i era... No hi havia mascaretes, per exemple, ara, bueno, pues sí, la pandèmia continua ahí, però... S'ha normalitzat, no? Podríem dir un poc. S'ha normalitzat. I tenim més mitjans també per protegir-se. En el teu cas, tu representes a moltíssima gent que es troba fora treballant, fora de les seues llars treballant. És dur no poder viatjar possiblement més sovint i vindre cada mes, per exemple, o cada 2 mesos? És dur? Sí que és dur, sí que és dur perquè m'agradaria anar en certes situacions, m'hauria agradat anar, no? Però al final dius, bueno, no vaig perquè és que no sé què és el que portaré a casa, saps? Igual porto el virus, igual no. No sé, és un poc, és una situació un poc estranya de dir m'agradaria anar, però crec que el responsable és no fer-ho i quedar-se així, sobretot bueno, pues pels pares i per la gent que és més gran. Sí, jo crec que s'hem de quedar en el missatge que estàs transmetent ara, no?
que per tots, per seguretat, hem de ser responsables en, sobretot per les famílies, no? Per les nostres famílies i pels demés. Com venen els Nadals? Vas a quedar-te per allí, no? Suposa. No, bueno, jo per Nadal torné a casa, però... Bé, per fi, per fi. Però bueno, ara Espanya demana una PCR negativa que t'has de fer 3 dies abans de viatjar. Per lo tant, jo el que faré serà fer-me la PCR i confinar-me 3 dies. T'has de confinar, bueno, pues, precís. Bueno, t'has de, diguem, és un, com un confinament voluntari, no és obligat. Evidentment no van a controlar-te que estigues en casa, però bueno, clar, és que si el fas una PCR, no, i després fas una festa el dia següent, ja, no té ningú sentit. És negatiu, però pots contagiar-te. Entonces, bueno, intentarem confinar-se 2 o 3 dies d'eixos d'espera i pa anar a casa sense res, buida de virus. I saludar als pares i estar en la família, que falta fa, eh? Sí, no? Sobretot en Nadal. Temps. Sí, sí. Doncs, Alba, t'agraïm moltíssim que hagis volgut estar aquesta vesprada amb nosaltres, parlant de com està vivint-se allí també aquesta alerta sanitària. Espero que vagi tot bé, espero que aquest PCR doni negatiu i així que puguis vindre per abraçar els teus, i moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Vinga, ens veiem dins de molt poquet. I ara ja escoltàveu a Alba, que diu que sí que podrà vindre per a Nadal d'ací, i nosaltres què anem a fer? Doncs anem a parlar del Tirisiti, del nostre venter més famós, més internacional de tots els que coneixem. Anem a parlar amb Joanfra Rozalén sobre eixes representacions escolars que han començat, i anem a veure què ens conta.